Hola, hola i benvinguts al canal d'Infermera Virtual. Jo sóc la Montse, ell és el Marc, i avui us venim a presentar l'aplicació Radar Covid, una aplicació per al rastreig automàtic de contactes. Aquesta té la funcionalitat de fer un seguiment curós i automàtic de tots aquells contactes que hagis tingut durant més de 15 minuts a menys de 2 metres de distància. També té la funció de rebre notificacions en cas de que els teus contactes es declarin com a positius, i tot això de manera totalment anònima. Les autoritats de l'estat espanyol diuen que ja hi ha hagut més de 5 milions de descàrregues, tot i que no hi ha dades oficials d'ús. Aquestes i moltes d'altres funcions, tot seguit, les repassem. Així doncs, en el supòsit de que un dels teus contactes propers sigui positiu? Sigui positiu, correcte. Com t'avisaria? Això aleshores el que passaria és que salta aquesta senyal al servidor central i emet una comunicació a totes les persones que havíem dit que havien estat en contacte els últims 14 dies, més de 15 minuts, a menys de 2 metres, d'acord? I aleshores en aquest cas el que passaria és que ens saltaria una notificació en el nostre telèfon, una notificació com les que rebem habitualment, i a banda d'això a la pantalla principal de la nostra aplicació Radar Covid ens donaria que tenim un risc alt d'haver-nos contagiat, d'acord? D'acord. Llavors la persona s'identifica com a positiva o és el CatSalut i els seus proveïdors que ens enviarien la notificació? A veure, aquí el que sí que hem de fer és que heu de saber que l'aplicació Radar Covid notifica conforme ets positiu, és una cosa totalment voluntària, d'acord? Aleshores el que fem a Catalunya és que amb aquest dispositiu que havíem generat de notificació a la ciutadania, a les persones que són PCR positiu, els hi donem la possibilitat de que tinguin el codi per donar-se d'alta com a positius dintre de Radar Covid. Aleshores només s'ha d'entrar a l'aplicació, obrir pitjant el botó de declarar-se positiu i introduir el codi que ens han ofert ja des del CatSalut. D'acord? És una gestió senzilla, però que s'ha de fer i que és interessant fer, perquè actualment tenim molt poca gent que està introduint aquests codis positius dintre de l'aplicació. En general, a nivell espanyol, com dèiem al principi, no hi ha dades d'ús oficials, però sí que hi ha algunes persones que estan apuntant a que només un 1% dels positius ho estan notificant a l'aplicació, exacte. Així doncs, ja ens hem descarregat l'aplicació i resulta que ens arriba una notificació de que un dels nostres contactes ha donat positiu. Quina seria la nostra actuació en aquest cas? Bé, en primer lloc, el que hem de fer és confinar-nos a casa, tenir clar que durant 10 dies hem d'estar tancats, i en segon lloc, trucar al CAP, d'acord? Trucar al CAP i explicar que tenim l'aplicació Radar Covid i que ens ha donat aquest contacte positiu. I aleshores des del CAP ens donaran les instruccions per si ens hem de fer una prova diagnòstica, si ens hem de fer una PCR, el que sigui. Mantindrem aquestes instruccions del CAP i els hi farem cas en això. I finalment la tercera cosa és, a través de l'aplicació Stop Covid, anar reportant tota la nostra sintomatologia a l'aplicació, perquè d'allà també podrem extreure un seguiment i si cal alguna actuació, doncs també des de l'aplicació Stop Covid ens aniran aportant totes aquelles instruccions que necessitem per estar bé i sobretot per no contribuir a propagar la malaltia. Així doncs, com a conclusió, tenim una eina segura que compleix amb els estàndards de privacitat, que és gratuïta i que està a l'abast de tothom. La conclusió és simple. Instal·la't l'aplicació, distància, mans i mascareta. No et perdis la propera review i subscriu't al canal. I recorda, si t'ha agradat, comparteix-ho.